El malbaratament alimentari per mi, bàsicament, és un escàndol mundial. Un terç dels aliments que es produeixen per a consum humà es perden en la transició del camp al plat. Això suposa una xifra de 1.300 milions de tones anuals. I per altra banda, aquest malbaratament, aquestes pèrdues i malbaratament alimentari, tenen un impacte ambiental molt més alt del que la gent acostuma a pensar. Cada vegada que malbaratem un aliment estem malbaratant tots aquells recursos que s'han utilitzat per produir-lo, com és l'ús del sol, l'ús de recursos hídrics, l'energia. Què podem fer nosaltres com a consumidors? Primer de tot, fer un consum conscient i responsable. No comprar el que realment no tenim capacitat de menjar o el que realment no necessitem. Segon, pensar que darrere cada aliment hi ha una persona i, per tant, recolzar tot aquest sector primari que ens proveeix d'aquests aliments. Tercer, per mi, que seria la base, és entendre que l'aliment és una matèria primera del valor i que, per tant, té un cost. O sigui, entendre que hem de pagar per aquests aliments, no? No pot ser que els tinguem com una mercaderia barata, que és amb el que s'han convertit en els darrers anys, no? Un altre aspecte molt important és conèixer o estar ben informats sobre els mètodes de conservació de cada aliment, com els hem de guardar per tal que ens durin el màxim temps possible i no es facin malbé abans de ser consumits. I per altra banda, un altre aspecte que creiem també bastant important des d'Espigoladors i que volem reforçar és com recuperar aquesta cultura de l'aprofitament i cultura culinària al final que tenien els nostres avis i àvies i que les noves generacions hem anat perdent. I això passa, per exemple, per conèixer tot el potencial que té un aliment o com el podem aprofitar al màxim. Molt sovint acabem descartant parts de fruites i verdures, per exemple, que són perfectament comestibles, com per exemple les fulles de la pastanaga o del porro. La plataforma Aprofitem els Aliments és una entitat sense afany de lucre creada el 2014 amb l'objectiu de teixir aliances entre tots els actors del cicle per buscar les millors solucions a aquesta problemàtica. Quan ens vam presentar públicament, el nostre full de ruta era el manifest Prou malbarat aliments i a partir d'aquí ens vam dedicar a fer sobretot campanyes de sensibilització macro en format de jornades on l'acció principal era un àpat d'aprofitament fet amb aliments recuperats, és a dir, amb aliments que han quedat fora del circuit comercial. Espigoladors som una entitat sense ànim de lucre que va néixer el 2014 i va néixer amb un triple objectiu. El primer és lluitar per l'aprofitament alimentari, el segon és garantir el dret a una alimentació saludable per totes les persones i el tercer és generar oportunitats laborals per persones en situació de risc d'exclusió social. Llavors nosaltres el que fem és establir convenis i acords amb els productors i productores per tal que ens deixin entrar a espigolar els seus camps i anem amb equips de voluntariat. Actualment tenim unes 1.500 persones voluntàries apuntades a la nostra borsa. Llavors, la major part dels aliments que recuperem els distribuïm a entitats socials i bancs d'aliments que treballen per garantir el dret a una alimentació saludable.